Bé, bona vesprada a tots i a totes. Moltes gràcies per vindre. Presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta, Paqui Montparler, alcaldes i alcaldesses, regidores i regidors, companyes i companys de corporació, família i amistats de Ramon García López, públic assistent, bona vesprada. En primer lloc, vos trasllade la salutació afectuosa de l'alcalde d'Alzira, Alfons Domínguez, i la seva disculpa, ja que no pot estar avui ací per un compromís previ que ja tenia. Siga com siga, és un veritable honor acollir-vos esta vegada ací, a la ciutat d'Alzira, per lliurar el número 18 del guardó de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Des de la seva creació l'any 2006 pel ple de la Mancomunitat de la Ribera Alta, este premi reconeix l'esforç i la dedicació de les persones i entitats que amb la seva tasca incansable han fet possible el creixement i la prosperitat de la Ribera Alta. Avui ja són 17 les persones i entitats que han rebut este guardó, un reconeixement que commemora la seva contribució al desenvolupament cultural, econòmic i social de la nostra comarca. Este premi no només té un caràcter individual, sinó que és un reconeixement col·lectiu. És també un símbol de la força de la Ribera Alta que amb el seu esperit arrelat a la terra i al poble i gràcies a l'esforç de tots els riberencs i de totes les riberenques destaca i brilla en una multiplicitat d'aspectes que ens fan caminar units cap a un futur ple de noves oportunitats i èxit. A través de la tasca de la nostra mancomunitat, un exemple de col·laboració per a l'interès comú i a través d'este guardó tan prestigiós, continuem fent comarca. I quina millor ocasió que aquesta gala d'entrega del guardó, en este cas a Ramon García López, que segur que serà un acte i una vesprada ben entranyable on poder retre homenatge pòstum a aquesta gran figura. Moltes gràcies per la vostra assistència. Benvingudes i benvinguts a este saló que representa la sobirania popular de la ciutadania alzirenya. I ara, sense més, li passe la paraula a la presidenta Paqui Montparler. Molt bona vesprada a totes i a tots i moltes gràcies per acompanyar-nos a l'entrega del guardó de la Mancomunitat de la Ribera Alta a títol pòstum a Ramon García López. Tenim amb nosaltres a Núria Pérez de Lara. Núria és llicenciada en Filosofia i Lletres, secció Pedagogia i doctora en Psicologia per la Universitat de Barcelona, professora actualment jubilada d'eixa mateixa universitat, on va impartir docència en les titulacions de Psicopedagogia i Educació Social, així com en els màsters d'investigació per al doctorat. Anteriorment va treballar en els moviments de renovació pedagògica dels anys 60, 70 i 80, procurant la transformació de les institucions educatives en un sentit antiautoritari dins de la pedagogia activa i l'escola moderna. I ho va fer en escoles formades per cooperatives de familiars i professorat. També va treballar en una cooperativa de dones sobre salut sexual i maternal en suport a la llibertat de les dones en aquest sentit. Este últim treball té a veure amb la seva participació en grups d'autoconsciència dins del feminisme de la diferència. Ja en 1974, a València, es va incorporar l'experiència de l'Hospital Psiquiàtric de Bétera com a voluntària i a vegades com a contractada substituta. Col·laboradora habitual de Ramon García en l'equip mèdic psicopedagògic en els anys 70 en publicacions, en el col·lectiu crític per a la salut mental i en la universitat. Té diverses publicacions, entre altres en les editorials Laertes, Moratà i Flaxo. A més, companya de vida de Ramon García, així que vos deixo amb ella que ens contarà unes cosetes. Bona tarda. Moltes gràcies. Bé, el fet que sigui jo la que comenci a parlar-vos és fonamentalment perquè sóc la persona que ha estat més a prop d'en Ramon al llarg de la seva vida professional i la més coneixedora dels avatars que l'han portat a poder treballar a la vostra comarca de la Ribera Alta. És aquí on va ser possible que dugués a la pràctica real i concreta el seu projecte professional, un cop obertes les portes del manicomi, de convertir la integració social de les persones amb patiment mental en una realitat,
en la qual participaren els mateixos pacients, els seus familiars, amics i veïns, a més de tots els serveis públics de la mancomunitat, des dels sanitaris, els socials, els de seguretat, els jurídics. Aquesta participació és imprescindible per aconseguir una veritable integració social de la persona amb patiment mental. Doncs sense aquesta, ben coordinada i acompanyada per un veritable equip de professionals, la vida a fora de l'hospital podria convertir-se en un mer abandonament. Ha estat la gent d'aquesta comarca de la Ribera Alta la que li va donar a Ramon Garcia la llibertat d'acció i el suport necessari per aconseguir-ho, i amb aquest guardó d'honor li fa un important reconeixement a la seva dedicació. Aquestes tres coses, la llibertat d'acció, el suport de veïns, familiars, amics i professionals i polítics, i el guardó d'honor que li concedeix la Mancomunitat, volem agrair-les les tres, el Pau i jo, de tot cor, al començar aquest acte. Perquè en Ramon Garcia era una persona que en la seva dedicació mai va cercar el poder, ni l'enriquiment, ni els reconeixements i honors. Aquest tarannà en tota la seva vida és el que va dur fins a la vostra comarca, essent ja cap de servei de psiquiatria i després d'un temps d'excedència. En la cerca d'un lloc de treball al tornar de l'excedència, era ja cap de servei i se li va oferir la possibilitat d'obrir l'àrea de salut mental de la Ribera Alta a Carlet i Alzira, cosa que li evitava haver de competir per al lloc de treball amb altres col·legues i li permetia un nou començament amb llibertat. Aquí va cercar i va trobar, a més, la cooperació d'un bon equip amb el qual aixecar un veritable servei de salut comunitària a la comarca com ell pensava que havien de ser. La seva arribada a la Ribera Alta estava precedida d'una llarga carrera professional al llarg de la qual jo vaig ser la seva companya i col·laboradora. Des que ell i jo ens vam conèixer a Barcelona l'any 1966, a la primera escola de psicologia per postllicenciats, no hi havia encara facultats, ens vam trobar amb unes experiències en les que els dos coincidíem. Ell, atenent consultes gratuïtes al sòtan de l'Hospital Clínic de Barcelona i elaborant informes sobre la necessitat o no d'ingressar determinats malalts en hospitals psiquiàtrics. I jo, treballant amb nens i nenes amb greus discapacitats motòriques que aleshores vivien aïllats, tancats o allitats en hospitals, cotolengos, orfelinats, etc. La nostra experiència ens deia que el tancament, l'aïllament i l'abandó eren mostra del rebuig que la societat sentia i potser encara sent davant de tot allò que posés enfront dels nostres ulls la vulnerabilitat extrema de l'ésser humà. La meva feina, molt pionera en la integració de les criatures amb discapacitats a les escoles públiques ordinàries, consistia aleshores en coordinar una escola que anomenàvem Escola Pont, organitzar una mena d'esplais els dissabtes i realitzar colònies de vacances per a aquells xiquets i xiquetes. Aquestes experiències van interessar tant en Ramon que fins i tot ens va acompanyar un parell de dies a la colònia fora de Barcelona. Molt aviat, les nostres trobades i converses giraren entorn del sentit i les transformacions que les nostres feines suposaven. Per exemple, la implicació de totes les persones que treballessin a dins de la institució, fora el que fora el seu càrrec, la seva especialitat o la tasca més senzilla i quotidiana. Tothom podia tenir un paper fonamental en la normalització de les relacions en un sentit de que aprengueren a mirar d'una altra manera aquelles persones institucionalitzades. Aprengueren a escoltar-les en les seves necessitats i desitjos i aprengueren alhora i sobretot a acompanyar-les sense substituir-les mai en l'acció. Això, amb les criatures que jo treballava, sempre se les substituïa, perquè com eren discapacitades motòriques, sempre tendia tothom a fer el que elles se suposava que no podien fer. I crec que amb els malalts mentals també passava, etc. A la tardor de 1967,
Ramon i jo érem casats i vivint rellogats a la consulta d'un metge col·lega del Ramon. A l'any següent, el famós i ara potser oblidat maig del 68, Ramon Garcia era professor de Psicologia a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona i jo seguia en la meva tasca psicopedagògica a l'Escola Pont. La nostra tranquil·litat laboral va durar, però, molt poc. El seu acomiadament pel catedràtic Ramon Sarró, el mateix que l'havia contractat, provocà una revolta estudiantil que obligà el degà de la facultat a cedir-los una aula per a un seminari dirigit pel professor Ramon Garcia sobre les noves corrents psiquiàtriques, psicològiques i pedagògiques, que va durar més de 2 anys. Aquell seminari, per descomptat no oficial i per tant gratuït, es perllongà a casa nostra i poc després en un equip mèdico-psicopedagògic que havíem creat amb altres professionals, en el qual compaginàvem el treball en equip, l'estudi, les consultes i el treball de divulgació en conferències i publicacions. En aquestes hi va tenir un paper fonamental en Ramon Garcia, en tant que director de la col·lecció Quadernos, els de Psicologia, de l'editorial Anagrama. El pas d'en Ramon per la universitat, la seva col·laboració amb altres psiquiatres a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques del Col·legi de Metges de Catalunya i el nostre treball en l'equip van fer que molt aviat fóssim reclamats per aquelles institucions que estaven en procés de transformació. Era encara l'època del franquisme, per descomptat. Ens van reclamar i el 1971-72 Ramon Garcia s'incorporava a l'Institut Mental de la Santa Creu i Sant Pau i les 2 psicopedagogues de l'equip estàvem ja en escoles actives formades per cooperatives de pares i mestres. L'experiència antipsiquiàtrica de l'Institut Mental fou molt interessant i pionera, amb repercussions a tota Espanya i a gran part d'Europa. No obstant, una vegada més, l'acomiadament d'en Ramon Garcia i el seu equip provocà per a ell i per a mi un canvi important a les nostres vides, que suposà l'abandonament de tantes coses importants viscudes a Barcelona per traslladar-nos a València amb el nostre fill Pau, de 3 anys, i començar de nou les nostres vides en una altra ciutat. Ramon a l'Hospital Psiquiàtric de Bétera i jo a una altra escola valenciana i també del Moviment de Renovació Pedagògica i també de Cooperativa de Pares i Mestres. Som a l'any 1974 i l'experiència que l'equip de Ramon duia a cap a l'Hospital de Bétera va tenir gran repercussió i va dur la col·laboració de voluntaris de tots els camps professionals i artístics. Jo mateixa hi anava també de voluntària al meu temps lliure a l'escola. Tot i que les nostres vides van tenir un tornar a començar en arribar a València, la nostra col·laboració va seguir com sempre entre els dos. Per exemple, l'experiència de la meva participació a Bétera va ser per mi tan important que, essent ja professora de la Universitat de Barcelona a finals dels anys 80, dins d'un assaig sobre la literatura de formació, pedagògicament molt important, vaig escriure un relat titulat «Lo que pasa es que tú no lo sabes», com acostumava a dir-nos una d'aquelles boges que tant em van ensenyar. També en Ramon continuà col·laborant amb mi a la Universitat de Barcelona, entre d'altres, donant conferències, col·laborant en l'organització d'unes jornades anomenades Imágenes del Otro, a les quals Ramon Garcia ja va presentar casos que reflectien el sentit de la seva experiència en aquesta comarca. Al mateix temps, ell i el seu equip de la Ribera Alta ens convidaven a Pau i a mi a tots els actes importants que s'hi realitzaven o a col·laboracions com la d'en Pau Garcia en un curs de formació audiovisual per als i les usuàries del Club de Convivència Terapèutica a Faradem. I finalment dir-vos que les col·laboracions de Ramon amb la universitat van donar lloc a la divulgació de la seva experiència en la vostra comarca, com quelcom exemplar. Per exemple, a la Universitat de Sant Luis Potosí, a Mèxic, en una conferència que fou publicada per les edicions d'aquella Universitat Mexicana. Però també ho va fer, per exemple, a la Facultat Latinoamericana de Ciències Sociales, molt coneguda com a la Flaxo, participada per diferents països llatinoamericans, com Brasil o Argentina, on també el varen convidar per l'interès que despertava la seva experiència aquí.
I això és tot el que us puc dir jo, que ja continuaran els altres. Moltes gràcies. A continuació anem a veure un vídeo sobre l'experiència de Ramon García en Bétera, realitzada per el seu fill, per Pau García. Anem a baixar perquè la pantalla la van a posar així. Un poco en función del desarrollismo que hubo durante los años 60, se construyó en Bétera un hospital modelo, decían, en fin, el mejor hospital psiquiátrico de Europa va a ser el hospital de Bétera. La gente venía del antiguo manicomio, ¿no? Entonces, nosotros los recibimos allí con los autobuses. Y entonces, pues bueno, nos enteramos, bueno, pues que era gente que la habían tratado en celdas con los suelos de paja. Se ponían los tratamientos pues de entonces, ¿no? Pues la cura de Shackle, los electroshocks, y entonces todo eso consta en las historias clínicas. Hay que pensar que la inmensa mayoría de los 1.500 pacientes que había en el sanatorio de Jesús de Valencia pues llevaban 20 o 30 años ingresados y habían perdido todo contacto con el exterior. Pues eso, funcionando con tratamientos totalmente abusivos, totalmente lesivos, sin que nadie las escuchara. Había personas que no sabían cómo se llamaban, o sea, que les habían estado llamando Carmen durante 30 años, que seguían sin contestar al nombre de Carmen y que te enterabas cuando empezabas a investigar que se llamaba Pepita, o sea, que no. Eran números, o sea, eran personas que no se comunicaban entre ellas, porque no tenían ningún interés en nada. O sea, sabían que su vida era un día detrás de otro, en el mismo sitio y haciendo las mismas cosas, o sea, no se comunicaban. Cuando llegaron allá a los pabellones, se sentaban una al lado de la otra, habían estado durante 20 o 30 años juntas y no había comunicación entre ellas. Lo que más me fascinaba de lo de Bétera era el grupo que había en ese momento y un poco la filosofía que tenían y la idea, ¿no? Este objetivo de que lo que estaba establecido hasta ahora no era lo más adecuado para las personas y que se podía cambiar. Y había como que las cosas, como una claridad muy grande de que eso se podía cambiar y de que había que cambiarlo, ¿no? En el treball va ser una cosa molt impactant perquè jo era la primera vegada que veia un metge agafar un motxo i netejar vàters mentre les de la neteja estaven sentades en les màquines fent bates per a les dones, perquè cada una poguera triar-se el seu vestit i no anaren uniformades en aquelles bates horribles que es donaven en l'hospital. Entonces allò va ser trencaor total. Bueno, m'acompanyen en esta taula María Huertas Zarco, Cándido Polo, Belén Vidal Calatayud i David Lledó. Us vaig a llegir un poquet del seu currículum. Bueno, Cándido Polo Griñán és llicenciat en Medicina i en Filosofia per la Universitat de València, on també va cursar estudis de tercer cicle en Sociologia i Antropologia Social. Després de la seva formació com a MIR a l'Hospital Psiquiàtric de Bétera, ha desenvolupat de manera exclusiva la carrera en els serveis de salut mental de València, contribuint activament a renovar el règim asilar i implantar la psiquiatria comunitària. Comparteix l'orientació humanística i interdisciplinària de les dues cultures en les seues publicacions sobre història de la psiquiatria i representació sociocultural de les malalties mentals, Crònica del manicomio, Prensa, locura y sociedad y Sangre azul, Vida y delirio de Margarita Ruiz de Liori, Premi d'Assaig Juan Gil Albert, i en 2021 va obtindre el Premi d'Assaig de la institució Alfons el Magnànic per Bogeria i Salut Mental a València. El manicomi de Jesús va compartir el comissariat de l'exposició La nau dels bojos, una odissea de la Terraó,
el catàleg de la qual va ser guardonat per la xarxa Vives amb el Premi al llibre millor editat de l'any Centre Cultural La Nau, Universitat de València 2022. La seva última publicació és Los locos de València, 1409 a 2009, mitos, rituales i utopies en salut mental, de 2024. Passe a parlar-vos de Maria Huertas Zarco, que és psiquiatra, psicòloga i feminista. Va ser cap de servei de salut mental del Departament 9 des de l'any 1986 fins a la seva jubilació i ha sigut promotora i directora dels programes del Fons Social Europeu de Rehabilitació i Reinserció Social i Laboral de persones amb trastorn mental sever des de 1995 fins a 2015. Ha sigut promotora i codirectora dels primers màsters universitaris de rehabilitació en la Universitat de València de 1998 fins a 2015, així com promotora i activista de l'Associació Estatal Dones per a la Salut des de 1980 i de la Xarxa Internacional de Dones de Negre per la Pau des de 1992. Premi Otsuka estatal al millor programa de rehabilitació en 1999 i Premi Dones Progressistes en 2000. En el seu últim llibre, 9 nombres, relata la història de 9 dones de la seva etapa a l'Hospital Psiquiàtric de Bétera en els anys 70. Passe a parlar-vos de Belén Vidal Calatayud, treballadora social amb formació clínica i sanitària. Té experiència professional en àmbits diversos, com els serveis socials d'atenció primària, centres de salut d'atenció primària, en adopció internacional, en docència i també realitzant valoracions de les situacions de dependència. Però s'identifica i es desenvolupa amb passió, amb tot allò que tinga relació amb la salut mental. En 1995 ajuda un grup de famílies de persones amb problemes de salut mental a crear Afaradem, Associació de Familiars i Afins de la Ribera Alta per a la defensa dels drets del malalt mental. Treballadora social de la Diputació de València i d'Afaradem de 1996 a 2013, on s'ha format amb Ramon García i de qui ha après moltíssim tant professionalment com personalment. També ha treballat en unitats de salut mental a l'Hospital Psiquiàtric de Bétera de 2014 a 2017 i actualment treballa a l'Hospital Dr. Moliner a la planta de dany cerebral i a la de cures pal·liatives, però prompte té previst tornar al camp de la salut mental. Passem a David Lledó. És una persona diagnosticada amb un problema de salut mental que treballa a Afaradem com a pacient expert. David va conèixer a Ramon García des dels inicis de l'associació i va coincidir amb ell durant els anys en què Ramon García va estar actiu a la Ribera Alta. Doncs anem a donar pas a esta taula i començaria un poc dient-los què ha significat per a la salut mental Ramon García. I ja anem a intentar començar per, si vulgueu, per seguir un ordre, o al revés, com vulgueu. Tengo que enchufarlo. Muchas gracias al señor alcalde, a la presidenta de la Mancomunidad, por este galardón que le dais de manera tan merecidísima a Ramón García. No sé los otros 17 galardones qué personalidades habrán sido, pero creo que el más merecido de todos es a una persona como Ramón, que es una persona que ha sido capaz de ser un iniciador de la transformación de lo que ha sido, de realmente convertir en asistencia psiquiátrica lo que era antes el tratamiento manicomial de las personas con sufrimiento mental. Conocí a Ramón en el año 1974. Yo estaba en Bétera lo habían abierto en 1973 y en noviembre de 1974 llegó Ramón y el Chema. Funcionaba entonces solo 2 pabellones. El pabellón que se llamaba piloto, que era donde ingresaban las personas que ingresaban directamente en Bétera, y el pabellón de alcohólicos. No había toxicómanos todavía en el año 74, no existían los toxicómanos. Llegaron allí y me acuerdo que Emilio Bogani, que era el que estaba allí, me dijo: ¿sabéis quién es Ramón? Sabíamos quién era Ramón. O sea, sabíamos quién era Ramón porque Ramón venía precedido por un conocimiento importante que teníamos en esa etapa tan
tan represiva, tan antigua que vivíamos en España, aislados como estábamos de la información que estaba ocurriendo a nivel mundial y curiosamente de las investigaciones que estaban haciendo en otros sitios y de los tratamientos que estaban haciendo en otros sitios, realmente los primeros libros, los primeros textos que empezamos a leer de otro tipo de psiquiatría nos habían llegado de manos de Ramón. Ramón, como bien ha dicho Nuria, era director entonces de la colección Psicología de Anagrama, y entonces se dedicó a traducir lo que se estaba escribiendo en Inglaterra, en Estados Unidos, en Italia, en todos estos sitios, de Basaglia, de Foucault, de Reich, de él mismo. Tenía varios de los textos en los que hablaban de qué se estaban haciendo en estos sitios desde los años 60, en la línea de transformación de lo que habían sido los antiguos manicomios. Por una parte. Por otra parte, sabíamos de la parte humanista de Ramón, de cómo había trabajado en otros sitios, de cómo había tratado de humanizar la existencia y de humanizar la vida de todas estas personas, y sabíamos también algo que podía parecer ya más extraño, que era el punto ese un poco transgresor de Ramón. Sabíamos que lo habían echado de la Facultad de Psicología o de Medicina, y sabíamos que venía después de haberlo echado del Hospital de San Pablo. Poco después nos dimos cuenta que eso no tenía que ver con que fuera una persona con problemas, sino que tenía que ver con la coherencia, con una coherencia de la que él hizo gala en todo momento y en todo tiempo. O sea, él tenía muy claro cuál era la forma en que se debía de trabajar, y tenía más claro todavía cómo era la forma en que no se debía de trabajar, y eso fue lo que nos enseñó. Para mí la importancia de Ramón, además de toda la repercusión que eso tuvo después, o sea, todos estos movimientos de transformación psiquiátrica, fue lo que dieron después lugar a la Ley General de Sanidad, a la Comisión Interministerial y a la Ley General de Sanidad, para que la psiquiatría de alguna manera estuviera, o la salud mental, estuviera dentro de la sanidad general, porque anteriormente eran un asunto de beneficencia de las diputaciones, de todo este tipo de cosas. Además de la importancia que tiene y la trascendencia, para mí, en plan egoísta, la principal importancia fue el maestro que fue con las personas que estuvimos trabajando allí con él. Fue amigo, pero fue maestro. Yo creo que nos enseñó la gran importancia de trabajar en equipo. Eso que en montones de centros y de sitios te dicen, se trabaja en equipo, y tú cuando los ves trabajar dices, bueno, ¿qué saben del trabajo en equipo? Allí lo aprendimos en la práctica, trabajar en equipos participativos, igualitarios, donde todas y todos teníamos palabra, teníamos opinión, y todas decidíamos, incluyendo las propias internadas, que también participaban y también tenían su palabra y su opinión, quizá la más importante de todas. Me ha encantado el título que le habéis puesto, que le ha puesto Pablo a la conferencia, que es el de mirar, escuchar y acompañar, porque es que esas fueron las tres cosas que nos enseñó Ramón. O sea, las tres cosas que nos enseñó Ramón y que han marcado después toda nuestra vida profesional. O sea, es algo que nos ha servido de guía en todo momento, porque fue lo que aprendimos allí, a realmente mirar a las personas y considerar las personas que hasta entonces no se consideraban como tales, se consideraban era algo que pasaba desapercibido, que estaba allí, y a quien se tenía encerrada y nunca se había tenido en cuenta. Mirar a las personas y mirar en ese aspecto, y después como hemos trabajado en comunitaria, mirar a las personas desde el momento en que entra, el poderle mirar de frente y poderle mirar a la cara y ver si viene con un aspecto de tristeza, qué es lo que está expresando, todo eso que te dicen, tantas cosas, con la mirada, cuál es su contexto, cuál es su familia, el escucharlas. Eso era algo tan importante que yo siempre, cuando hablo en alguna charla en algún sitio, digo la escucha es lo fundamental, la escucha empática, el reconocimiento de la palabra, esa palabra que no habían tenido nunca porque a las personas con un sufrimiento mental se las consideraba irrazonables, y por lo tanto su palabra no tenía absolutamente ninguna validez ni ningún sentido. Se hablaba de la sinrazón del discurso de estas personas. Escuchar su relato, escuchar su vida, escuchar qué es lo que piensan, cuáles son sus necesidades, cuáles son sus deseos, qué es lo que quieren, y acompañarlas. Como bien ha definido Nuria, no decidir nosotros qué es lo que hay que hacer.
es su discurso, es lo que ellas quieren y como ellas quieren, y nosotras lo que hacemos es acompañarlas en ese proceso tanto de salida de su sufrimiento como de recuperación de su proyecto vital en la vida. Yo he recordado, bueno, he compartido montones de cosas con Ramón, hemos compartido viajes, discursos, charlas. Ramón era de una generosidad absoluta, yo siempre lo digo, porque además pienso que es una de sus características más importantes. Entonces compartió con nosotros todo, desde las reuniones que él estaba ya realizando desde hace tiempo en la coordinadora, después fuimos a los RESOS, que también eran las reuniones que se hacían entre hospitales en aquella época, después la Comisión Crítica de Psiquiatría, que él creó también en un momento determinado, y fue la manera además de conocer a muchas otras personas que estaban trabajando en la misma línea y que aportaban otro tipo de experiencias y que eran transferibles a unos sitios o a otros. Y eso fue muy importante. Pero yo siempre digo que recordaré a Ramón como un gran maestro, como un amigo fundamentalmente, que fue entonces, que fue lo que fue fundamentalmente, y como un hombre bueno. Molt bé, doncs passem la paraula a Cándido Polo. Gracias. Bueno, yo creo que sería justo comenzar por un reconocimiento a la Mancomunitat que ha tenido esta iniciativa, porque cuando Ramón vino aquí, y quizás alrededor de 1987, él venía al exilio puro y duro. A Ramón no lo querían en ningún sitio. Siguiendo el estilo tradicional de la Diputación Provincial de Valencia, con los trabajadores suele portarse, o por lo menos en el sector marginal nuestro, a veces como hada madrina y a menudo como maléfica madrastra. Pues esto es lo que le pasó a Ramón, una de las personas más valiosas con la que ha contado sus servicios, y no lo querían en Jesús, no lo querían en Bétera. Él venía precedido de alguna fama de conflictivo y esa reputación se la daba precisamente su coherencia, porque quien estaba en conflicto eran las instituciones consigo mismas. No olvidemos que en los años 70, a mediados, había más de 42.000 personas recluidas en la red de manicomios españoles, que solían ser espacios marginales, monasterios o conventos reconvertidos malamente en espacios de asistencia, y la asistencia que se daba era pura y llanamente el encierro. Entonces cualquiera que tuviera un poco de sentido común y coherencia ideológica tenía que oponerse a eso. Y Ramón era de las personas que con mayor valentía lo hacía. Pero la salud mental, en la época no se hablaba de salud mental, se hablaba de locura y se hablaba de manicomios, ¿no? Entonces Ramón ha dedicado su vida a eso, ha sido la causa fundamental, y además ha sido capaz de transmitírnoslo a generaciones de estudiantes, de jóvenes profesionales y de compañeros por donde ha pasado. Él, de estudiante en Zaragoza, ya iba voluntario al manicomio del Pilar. Y cuando estuvo haciendo las prácticas de la mili, también. Y en Barcelona, pues se le concedió un gran error de los catedráticos del franquismo, darle a Ramón la posibilidad de enseñar psicología en la Facultad de Medicina. Claro, se llenaba el aula magna, se llenaban las aulas con las clases de Ramón, pero no con las de los catedráticos y su pandilla, su mariachi, ¿no? Es el estilo de palmeros que suelen llevar los catedráticos, y más en la época del franquismo, ¿no? Entonces eso generaba celos, molestaba, y claro, al final a Ramón lo echaban. Siempre lo echaban, acababa así, ¿no? Ese es su mejor currículum. Después, en el Instituto Mental de la Santa Cruz, lo mismo. Ramón destacaba por su dedicación, por oponer
la razón, no a la sinrazón de los enfermos, a la sinrazón de las instituciones. Y ahí entraba en conflicto enseguida, sobre todo si él y unos pocos denunciaban los trapicheos urbanísticos que llevaban entre manos la mía, que se llamaba la muy ilustre administración, esa especie de connivencia entre la Diputación, no había, en fin, ahí entraba una institución religiosa también, el arzobispado. Claro, Ramón tenía la gracia de saber concitar ese tipo de energías contra el atropello que suponía que, esa es una ley de inercia tradicional de los manicomios, en un momento dado los locos molestan, pero el espacio que ocupan no, ese es muy rentable para reconversiones urbanísticas, ¿no? Eso molesta tanto que Ramón a la calle. Se viene para Valencia, en Bétera igual. Pero paralelamente resulta que a Ramón, si era conocido en estos sectores críticos, estudiantes, profesionales jóvenes y críticos, era mucho más conocido al otro lado de los Pirineos, porque Ramón conectaba muy bien con los movimientos vanguardistas que había en Italia, que encabezaba el prematuramente fallecido Franco Basaglia. La reforma italiana fue un modelo para todos nosotros, pero el primero que la incorpora a España es Ramón García, el que traduce aquellas obras y el que impulsa colecciones que introducen todo ese pensamiento europeo de las reformas del sector en Francia, de las posturas de la psiquiatría crítica en Inglaterra, es Ramón García. Y las revistas de la época eran las que nos formaban a nosotros. Triunfo, El Viejo Topo, Ajo Blanco, todas esas revistas eran un tesoro para nosotros porque ahí nos llegaba exactamente lo que estaba pasando en estos movimientos antimanicomiales. Porque el manicomio no curaba, era un espacio de reclusión autoritario y represivo. Y la psiquiatría, en connivencia con ese tipo de gestión, pues claro, tenía que chocar con quien pensara de otro modo, ¿no? Le estaremos eternamente agradecidos a Ramón porque nos ayudara a hacer ese tránsito de manera mucho más rápida, porque hasta el año 86 no se aprueba la Ley General de Sanidad, que recoge tímidamente algunas de las cosas que en nuestros colectivos estaban clarísimas muchos años antes, ¿no? Esta y muchas cosas más las debemos a Ramón, ¿no? Por eso, siguiendo su trayectoria, el conflictivo no era él, era la situación que había. Y así pasó también en Bétera, donde personas como Ramón necesariamente sobraban. Y cuando él quiso volver, recuerdo perfectamente aquella instancia de 7 folios que le mandó al entonces presidente de la Diputación, Antonio Asunción, que ni le contestaban porque les parecía una provocación y no podían ponerse a su altura, ¿no? Pero es que a Asunción le llamaron el Basaglia valenciano porque fue cogiendo de una forma descafeinada, tímidamente, algunos de los principios que impulsaban la negación de los manicomios y la sustitución por otras formas de intervención en la comunidad, ni más ni menos que lo que hay ahora. Por eso decía que cuando Ramón viene aquí, viene en calidad de exiliado. Y de esto no voy a hablar yo porque nos lo va a contar Belén, pero no tengo la menor duda de cómo aterrizó, cómo fue capaz de ir tejiendo esta trama urbana de pacientes profesionales, voluntarios, porque él utilizaba, su arma fundamental era el sentido común, hablaba con mucha claridad y se veía la transparencia en sus ojos y en su escucha, precisamente el título que nos reúne aquí hoy, ¿no? Así que yo creo que la mancomunidad puede felicitarse por esta iniciativa y los habitantes de esta comarca y los pueblos vecinos creo que pueden estar bien satisfechos de haber disfrutado de una persona como Ramón García y aquí están sus enseñanzas bien presentes para todos. Gracias. Molt bé, que trist, no?, que
tinguera que passar aquestes coses, però bueno, sí que ha sigut un punt d'inflexió i ha fet que canviara per a bé. Dono la paraula ara pues, a Belén Vidal, Calatayud, que m'alegra molt, que és de Castelló, veïna del meu poble, jo soc de Senyera. Sí, sí, soc de Castelló i he treballat 17 anys així a la comarca. Molt bé, sí. molt bé. Pues la major part d'ells en Ramon. Jo, bueno, no exactament... Bueno, ara vos conté què he preparat i què he pensat. Bueno, bona vesprà, que ja ho hem dit repetidament. I bueno, vull dir també en nom d'Afaradem, de l'associació que vaig ajudar a crear i de la que encara soc sòcia i continuaré fins que estigui en peu, que jo crec que això també anirem abandonant, igual que Ramon, no? Que ha sigut soci fins al seu últim dia, jo espero que també ho fas així. I en nom d'Afaradem, doncs això, volem donar-vos les gràcies per haver lliurat aquest guardó a Ramon, perquè encara que a ell totes aquestes coses no li agradaven gens, això dels guardons i dels reconeixements, pensem que ho tenia ben merescut i que a nosaltres sí que ens agrada, no? que el doneu. Entonces, dir-vos també que per a mi Ramon i moltes de les persones professionals i no professionals que l'acompanyarem així a la comarca en la seva última etapa professional han tingut una gran importància en la meva vida i vull expressar gratitud. Gratitud que reconeix el valor de l'esforç i la dedicació que hem invertit, derivant en relacions fortes i en un ambient positiu i amable del que hem disfrutat molts anys. Destacar els aprenentatges adquirits que ens han permès identificar aspectes a millorar i que han impulsat el creixement personal i professional i la satisfacció per un treball ben fet, que ens ha motivat als qui hem estat al seu costat a créixer i a continuar treballant per millorar la qualitat de vida de les persones. I avui la meva intenció és acostar-vos a Ramon amb la finalitat de que els qui el conegueu el recordeu i els qui no, que pugueu fer-vos una idea de quin tipus de persona estem parlant, encara que ja sabeu, ja vos hem contat moltes coses. I pegant-li voltes a veure què dic de Ramon, he pensat que el millor és que vos conte en paraules d'ell mateixa algunes reflexions al voltant del futur de la psiquiatria. El que vos llegiré tot seguit està tret d'una conferència de clausura de les 9enes Jornades Autonòmiques de l'Associació Espanyola de Neuropsiquiatria del País Valencià, celebrades a Calp en maig del 2010. I com veureu ara, el text sembla que va estar escrit ahir. I diu així. Per a mi és molt emotiu, no sé si podré fer-ho així, llegir-ho tot de carrera, perquè és com si estiguera parlant-nos, no? I a més és que les persones que l'heu llegit aneu també a veure'l parlant així, perquè ell posava les comes de manera que quan ho llitges sembla que siga ell, que està llegint-ho ell, que està dient-ho ell. Y digo así, al querer reflexionar sobre el futuro de la psiquiatría, lo primero que se me ocurre es plantear que no podemos hablar de un futuro lineal y unitario de la psiquiatría, dado que no hay una, sino varias psiquiatrías. En efecto, desde antiguo han venido coexistiendo varias psiquiatrías y hasta antipsiquiatrías, que han tenido y tienen a su vez un futuro distinto, un porvenir diferente. Ahí está, por ejemplo, esa psiquiatría de corte psicoanalítico o fenomenológico existencial, que se muestra muy bien avenida con los excesos biológicos farmacológicos. Ahí está, omnipresente, esa otra psiquiatría ecléctica y escéptica que acoge planteamientos y prácticas de aquí y de allá, sin demasiada coherencia y ninguna convicción. También la psiquiatría tradicionalmente somaticista, que, reconvertida modernamente en psiquiatría biológica, se muestra cada vez más exclusivista y compartimentadora. Y a su lado, otra psiquiatría más integral y comunitaria que intenta hacer un seguimiento completo de la persona que sufre el problema, teniendo en cuenta, además de la enfermedad y su sustrato biológico, lo que hay más allá y más acá de la misma, esto es, el mundo institucional en el que se hace y se desarrolla la enfermedad y en el que el sujeto sufriente sufre. Y así, en esta acogida, que es escucha y acompañamiento de la persona sufriente, una psiquiatría verdaderamente comunitaria deberá buscar, a través de su propia organización dialogante,
los posibles apoyos en unas y otras instancias comunitarias. De ahí los diversos frentes sobre los que hay que trabajar en cada territorio para lograr lo mejor y más apropiado al caso. El frente sanitario, el de los servicios sociales, las familias y los allegados, los ayuntamientos, la policía, la justicia, etc. Frentes que contienen, según hemos podido comprobar una y otra vez en el estudio y seguimiento de los procesos calificados como patológicos, lo que he denominado vectores solidarios e insolidarios. I això ho afegisc jo. Nos encontramos con los que nos ayudan y con los que no nos ayudan. Y ese trabajo comunitario hay que fundamentarlo sobre una serie de postulados básicos de los que yo quiero destacar uno esencialísimo, el de situar el objeto de nuestro trabajo, el enfermo, su enfermedad y su contexto, por encima de cualquier otro mandato, estimulándonos así a repensar una psiquiatría en la comunidad, desde la comunidad, para la comunidad y con la comunidad. Con aquellos pensamientos y aquella concepción de lo comunitario que entre errores y aciertos muchos profesionales fuimos adquiriendo en nuestras prácticas de transformación institucional desarrolladas a lo largo de los años en unos u otros hospitales psiquiátricos de la geografía española o europea, hicieron posible que, sin solución de continuidad alguna, se pusieran en marcha a mediados de los años 80 diversas experiencias de corte comunitario en los centros y áreas de salud mental. Y es natural que así fuera, porque cuando en la década de los 70 y los primeros 80 en diversos hospitales psiquiátricos algunos profesionales acompañaban a los enfermos y enfermas a sus barrios o a sus pueblos, recuperando historias y a veces bienes, reencontrando a personas, movilizando instancias sociales, etc., o cuando se organizaba una colonia de vacaciones con enfermos mentales graves desde el Instituto Mental de la Santa Cruz de Barcelona en el año 1972, o se abrían los 2 primeros pisos asistidos en Valencia desde el Hospital Psiquiátrico de Bétera en el año 75 y 76. Cuando todo esto se hacía, se estaban poniendo las bases de una posible y necesaria psiquiatría comunitaria. Y diré que fruto directo o indirecto de la continuidad de estas experiencias fueron precisamente algunas de las estructuras de atención psiquiátricas que se fueron creando, y entre ellas el Club de Convivencia Terapéutico para Enfermos Mentales de Alzira. Recurso este que, contra viento y marea, hemos logrado mantener en funcionamiento hasta el día de hoy. Y para terminar este capítulo, diremos entre paréntesis un par de cosas más. Primera, destacar la capital importancia que para la comarca tiene este recurso, desde el cual, en la actualidad y en perfecta coordinación con los equipos de las unidades de salud mental de Alzira y de Carlet, se está llevando a cabo el seguimiento integral de 73 pacientes, casi en su totalidad, psicóticos crónicos. Y segundo, remitir a todas las personas interesadas en nuestro planteamiento comunitario a la lectura detenida de los programas y las memorias del Club de Convivencia Terapéutico de Alzira, que cada año su equipo técnico actualiza. Programas y memorias en los que, entre otras muchas cosas, se podrán ver las innumerables dificultades institucionales, en la mayoría de los casos absurdas, que permanentemente hay que salvar para lograr la continuidad del recurso. Espero que estas notas resumen de tantos y tantos años de trabajo psiquiátrico en la comarca de la Ribera Alta hayan servido para ayudar a definir y comprender esa psiquiatría comunitaria que, teniendo también pasado y presente, desearíamos para el futuro. Una psiquiatría esta necesariamente pluridisciplinar, en la que la psicología, el trabajo social, la pedagogía, la antropología tienen una importante función. Una psiquiatría que, consciente de la complejidad y diversidad de su objeto-sujeto, profundiza en el caso, en todo caso, de forma personalizada, individualizando el problema y descubriendo las necesidades a través de una atenta escucha. Y se muestra abierta a la cotidianeidad en la que la enfermedad mental se hace y se expresa.
Una psiquiatría que, además, sabe aplicar, según el momento y las características del proceso, los conocimientos biológicos y los descubrimientos neuroquímicos y farmacológicos, así como propiciar un buen tratamiento de los aspectos relacionales, las dificultades psicosociales, los apoyos familiares e institucionales. Una psiquiatría, por último, comprometida con la búsqueda del recurso pertinente y capacitada por su implicación comunitaria para la reivindicación y la denuncia ante una necesidad sin cubrir. Una psiquiatría esta que no sé si tendrá tanto futuro como otras, pero sí mucho más sentido. Així pensava Ramon, així escrivia Ramon i així treballava Ramon, sabent treure el millor de cadascuna de les persones que van treballar en ell i relacionant-se amb pacients, famílies, representants institucionals, veïns i veïnes, amb un tracte molt respectuós, exquisit. Espero amb aquestes paraules haver-vos acostat a ell i que el seu exemple ens inspire per a que puguem continuar treballant junts, per a seguir construint en la comarca un futur on la salut mental siga una prioritat per a tots i per a totes. Agraïda, molt agraïda per aquest reconeixement que es fa a Ramon i satisfeta per una tasca molt ben feta. Gràcies. Que paraules més boniques i més sentides, i és veritat que pareix que estiguem en el 24. Ho va escriure ahir. Perquè de veritat que estem patint el mateix. Bé, passem la paraula a David Lledó. Ja va. Està verde. Sí? Sí. Sí, està verde. Hola, bona vesprada a tots i a totes. Avui vull compartir amb vosaltres una vivència que em va marcar profundament i va influir en la meva visió sobre la salut mental i que em va permetre conèixer a una persona excepcional, don Ramon. Quan vaig començar a tractar amb ell, el panorama sobre la salut mental era molt diferent del que coneixem avui dia. La malaltia mental era en molts aspectes una gran desconeguda per a la societat. La psiquiatria, com ell solia dir, era la cenicienta de la medicina. Era una disciplina considerada com de segona classe, ignorada per molts i en molts casos mal entesa. De fet, la societat en general veia la persona amb malaltia mental com una persona inútil, que no servia per a res, com si la seva vida fos menys valuosa que la de qualsevol altra persona. A les famílies els resultava difícil comprendre el que passava amb els seus éssers estimats. No sabien com tractar-los ni com ajudar-los. Aquesta falta de comprensió i recursos feia que la situació fos encara més dolorosa, tant per a les persones afectades com per a les seves famílies. Però gràcies a persones com don Ramon, la història va començar a canviar. Ell va ser un pioner en la seva lluita per a millorar la situació de les persones amb malaltia mental. Va entendre des de ben aviat que no es tractava d'una qüestió de normalitat o anormalitat, sinó d'ajudar a les persones a viure amb la seva malaltia, integrant-les plenament en la societat. No només va lluitar pel benestar de les persones afectades, sinó també per a que les seues famílies tingueren el suport necessari per comprendre i afrontar la situació. A poc van començar a veure canvis importants en la forma en què la societat tractava aquesta qüestió. A dia d'avui, afortunadament, hi ha molts més mitjans i recursos per ajudar a les persones amb problemes de salut mental. Tot i que encara queda camí per recórrer, hem avançat molt. Estem lluny d'aquell temps on la salut mental era una malaltia silenciada. Ara, la societat en general està més conscient de la realitat de la malaltia mental i, sobretot, del fet que les persones que la pateixen són, en realitat, persones amb la seva motxilla a l'esquena,
com seria una persona amb malalties del cor, diabetes o qualsevol altra condició de salut. Tots tenim limitacions, però amb comprensió, respecte i els recursos adequats podem portar una vida plena i normalitzada. Quan vaig tractar amb don Ramon, vaig poder viure de primera mà la seva passió i dedicació per la seva tasca. Va ser un plaer estar amb ell. Com a persona era molt dialogant i proper. Sempre estava disposat a parlar, no només de la malaltia, sinó de qualsevol tema que poguera interessar-nos. De fet, a mi personalment m'agrada molt el cinema i ens passàvem hores parlant sobre pel·lícules i cineastes. Don Ramon era un gran cinèfil i aquesta passió per l'art i la cultura ens unia, més enllà de la seva tasca com a psiquiatre. Sempre tenia un somriure a la boca i era extremadament respectuós i afectuós amb tots els que treballàvem al seu costat. Quan es trobava amb els pacients no es limitava a vestir la bata de metge, sinó que es posava un mono com qualsevol altre per posar-se al mateix nivell que ells, per entendre'ls i escoltar-los de veritat. El seu llegat com a psiquiatre és, sense dubte, un dels més valuosos. Va ser un autèntic emprenedor en la defensa dels drets de les persones amb malaltia mental i les seves famílies. Va ser un dels primers en entendre que la tasca de la psiquiatria no era només curar, sinó acompanyar, donar suport i oferir eines perquè aquestes persones pogueren viure una vida digna i plena, juntament amb altres professionals i amics com Rosario, Juan, Avellán, Paco, Belén, Eva i Elena van començar a donar forma a allò que és avui a Faradem, una gran família que dona suport a les persones afectades per trastorns mentals i les seues famílies. Aquesta organització va ser un dels primers passos per trencar els estigmes associats a la malaltia mental i per mostrar a la societat que no som diferents, sinó que tenim les mateixes necessitats, somnis i desitjos que qualsevol altra persona. Avui a Faradem continua sent un pilar fonamental per a la comunitat i la seva tasca és cada vegada més reconeguda. Però tot i això no hauria sigut possible sense la valentia i la passió de persones com don Ramon. Així que quan penso en don Ramon, no només recorda un gran professional, sinó una persona amb una gran humanitat, amb una passió immensa per la seva feina i amb una determinació inquebrantable per millorar les vides de les persones més vulnerables. I per tot això li estic profundament agraït. Ell va ser i continuarà sent una font d'inspiració per a tots nosaltres. Gràcies. A Ramón lo conocí en el hospital directamente, cuando él llegó. En el hospital yo entré en cuanto terminé medicina, o sea, ahí llegamos de la Facultad de Medicina, de la época revolucionaria de la Facultad de Medicina, de manifestaciones, entrada de los caballos en la facultad y de todo aquello. Y entonces tu padre llegó a Alcohólicos, al pabellón de Alcohólicos, y yo estaba entonces en Alcohólicos, solo funcionaban un par de pabellones. El hospital psiquiátrico de Bétera era un hospital nuevo completamente y totalmente anacrónico para la época, porque era la época de la psiquiatría de sector en Francia ya y de la antipsiquiatría en Italia y en Inglaterra no tenía nada que ver. Y tu padre llegó rodeado de un halo de qué es lo que llega Ramón García. Ramón García lo acababan de echar del Hospital de la Santa Cruz, lo conocíamos de oídas y lo conocíamos de escritos, o sea, entonces circulaban los libros de anagrama.
algunos de ellos que los traducía tu padre, toda la de Basalla y Foucault y toda esta gente, y otros de tu padre mismo. Para cuando se abrió Internamiento B, Ramón ya había llegado. Ramón llegó de la mano de Bogani, que era el jefe de servicio de alcohólicos y de drogodependencias. Bogani era un hombre muy progresista también, y supongo que su actitud progresista le permitió contratar a Ramón, que era un hombre que ya había tenido sus problemas en Barcelona, donde trabajaba. Es todo lo que yo sabía de Ramón en aquel momento, que venía Ramón y que en Barcelona pues había habido algún tipo de problema, que él se había ido de allí y se venía a Valencia a trabajar. En fin, hombres del momento, pelo largo, barba, en fin, los hombres progres que en ese momento histórico había en España entre la progresía. Pero yo sabía quién era Ramón, porque yo le había leído. Y entonces me inspiraba mucho interés y curiosidad. Había toda ya una serie de principios que se establecían, que se iban estableciendo dentro de la nueva mundo del tratamiento psiquiátrico, y sobre todo enfocado a dos principios: el principio de la dignificación del paciente mental y el principio del trato totalmente humanístico que se proporcionaba al enfermo mental, y una defensa a ultranza de los derechos del enfermo mental como un ciudadano. Ahí se nota la mano de Ramón también, porque es que parece una cosa sencilla, pero es muy fácil incorporarte al manicomio como un médico más, coger la historia clínica. Yo lo primero que aprendí allí en la vida cotidiana del hospital era a ver el contacto con el paciente de otra manera. Para empezar, Ramón tenía una paciencia exquisita y una capacidad de dialogar hasta con el psicótico más delirante de tú a tú. Es decir, y eso era algo que había que aprender cuanto antes, ¿no? Es decir, puede hablar en niveles distintos de lógica, pero con respeto, con la escucha, y que el paciente se sienta alguien, cuando lo tradicional era pues no escuchar la palabra del paciente, no tomar en serio sus ocurrencias, ¿no? Ahí al revés, a mí me encantaba ir cazando ocurrencias, metáforas, yo quizá lo miraba eso desde una sensibilidad poética que me interesaba mucho entonces, ¿no? Y había una niña que era muy agresiva, y todo el mundo se alarmaba mucho, porque realmente era su conducta, ¿no? Iba golpeando, iba entrando y golpeando a personas, a objetos, a todos. Y Ramón estaba sentado en la mesa donde estaba sentada yo, con otros trabajadores, y yo pensé, a ver qué va a pasar, qué va a hacer este hombre. Al mismo tiempo, asustada, porque yo sabía cómo era ese problema. Y de una manera interesantísima para mí, y muy formativa en realidad, Ramón le habló, la niña no hizo nada, le escuchó, él le volvió a hablar, la niña le contestó, él le volvió a hablar, la niña le contestó, la niña se fue calmando, fue sintiéndose bien, y no pasó nada malo a nadie ni nada. Y aquí yo dije, pues lo que este hombre escribe en sus libros lo practica. No solamente lo teoriza, él es capaz de llevarlo a la práctica. Las mujeres de la limpieza, me acuerdo de cosas, por ejemplo, de que estaban en reuniones, cosa increíble, que una señora de limpieza estuviera en las asambleas o en las reuniones en que, por ejemplo, si se hablaba de alguna mujer en especial porque era importante, por lo que sea, la mujer que limpiaba en su habitación y todo eso la conocía mejor que nadie, en realidad, Y venía y se le preguntaban, ¿y sabes lo que le gusta o qué te parece si hacemos esto
opinión como a cualquiera, ¿eh? Porque las mujeres de la limpieza tenían una relación en aspectos muy íntimos de sus vidas, ¿no? Desde la cama, sí. Y lo que sí sé es que a las mujeres de la limpieza y a cualquier otro personal antiguo, esa experiencia les hizo mirar su trabajo de otra manera. Entonces, unos pueden querer aprender la psiquiatría o entender la locura pues desde las cátedras de psiquiatría, que ya sabemos quiénes las ocupaban y desde qué ideología partían, ¿no? Pero resulta que cualquier paciente de un pueblecito de la costera o no sé, de la comarca más recóndita del interior de Valencia, pues era portador de un saber tradicional, en forma de refranes, en forma de dichos, en forma de imágenes que eran muy interesantes. Ramón siempre me lo contaba. Imagínate un auxiliar de estos forzudos que había en el manicomio, acostumbrado a tratarlos como animales, ducharlos con una manguera, y que tú le digas que es importante que lo acompañe a jugar al fútbol, que se preocupe de si se toma bien la medicación y se lo hable con la enfermera, o que un personal así, en lugar de hacer de bruto, y ser contratado como el forzudo es contratado como un ser humano, porque también lo que cambiaba era la relación de los profesionales claro. La historia clínica no era bueno, no digamos ya como son hoy las historias a través del ordenador y que impiden que el médico se comunique con el paciente con la mirada, con el respeto, con el humor, y todo lleve una serie de pasos que terminan en la receta, inevitablemente. Si no, no hay un diagnóstico y una receta, ese acto médico no vale, ¿no? Y ahí era al revés, era tener mucha paciencia, escuchar al paciente y leer la historia de otra manera. Otra enseñanza de Ramón. Las mujeres del psiquiátrico, esas que hablan solas, pues ver qué dicen. Lo entenderás o no lo entenderás, pero ver qué dicen, escucharlas. I a lo mejor la Vicenta te diu el meu cor és el meu cor i tu no n'has de fer res, de acuerdo, Pero escucharlas, escuchar al otro. Todo eso yo creo que es un cambio que nos ha servido a todos en muchos aspectos, Por ejemplo, en la educación de nuestros hijos, en las amistades, en el modo de relacionarse con los amigos y las amigas. Yo creo que sí. Después de irse Ramón fue una gran batalla, que fue la del muro, que quisieron hacer un muro en Bétera, y ahí se montó una batalla importantísima. Y luego empezó la salida fuera. La salida fuera, que fue una cosa totalmente voluntarista por parte de la gente de Bétera. Se hizo un plan de reforma sin presupuesto, como se hacían todos los planes de reforma en Bétera, pero muchas de las personas que estábamos allí, y no es casual, curiosamente las personas que habíamos trabajado con Ramón, fue las primeras que empezamos a salir fuera, a decir, bueno, aquí no ingresa nadie más por las buenas, por ser el único sitio donde se puede ir, sino que vamos a tratar a la gente en la calle y vamos a verla en sus domicilios. Pues Ramón, en ese periodo, por lo que yo luego he conocido, sabido, etc., hizo una verdadera psiquiatría de sector. ¿Y qué significa hacer una psiquiatría de sector? Pues ahí se pone en marcha todo lo que eran nuestros principios asistenciales y que era preocuparse por toda la condición y situación, tanto legal como personal, como humana, de los pacientes, tratando de resolver también aquellas problemáticas que hubiera, no solo psiquiátricas, sino personales y familiares. Y Ramón, personalmente, se preocupó de, por tanto, tener contacto y tener reuniones y tener
jueces, policías, trabajadores sociales, etc. Todo aquel que estuviera en contacto con la vida i la circumstància d'aquelles persones, no? Bueno, la veritat és que tot allò va anar fent-se gran a poc. El plantejament estava clar des del principi. I això el Ramon ho tenia clar des del principi, clar, que els pilars fonamentals eren les ganes d'ajudar a les persones a poder viure en el seu entorn, fonamental, no? Una miqueta pues, això, el respectar a totes les persones a les que atenem, i això a ella a vegades li ho van posar molt difícil, en un principi li ho van posar molt difícil en els mitjans que tenía. Eso que lo hizo además durante años, creo que es posiblemente la experiencia que más a fondo se llevó este modelo de psiquiatría de sector, y sin embargo, porque bueno, era algo tan personal y tan localizado y tan local, que no creo que haya tenido la trascendencia que debia d'haver tenido. No sé si algú de tots ho ha contat, però quan ell va començar a treballar en la comarca, pareix increïble, però va ser així, i ell ho conta moltes vegades, i és que és molt fort. Li van dir, tu aquí, esto es el centro de salud mental, i no tenien telèfon. No tenien telèfon. Que fort. En un centre de salud mental no tenien telèfon. A la larga, el estar, ser consecuente con uno mismo, o ser acorde, o vivir de acorde con lo que tú crees, siempre termina por ser una gran satisfacción. Sí, sería una de las cosas. Quiero decir que muchas de las cosas, salvo algunos errores personales que todos tenemos, evidentemente, volveríamos a hacer gran parte de lo que hicimos. Ole, un teléfono, Nuria. Tranquilo. Toma. La tengo aquí. Sí, sí. Vale. ¿Sí? Hola, Carmen. Carmen, te conozco la voz. ¿Qué tal? Muy bien, aquí estamos en las parideras. Sí. Entrando leña para el fuego. ¿Y tú, por dónde paras? En Rupiá. ¿Sí? ¿Sí? Fans de los gazpachos, desde aquella bolsita que te llevaste. Muy bien. Sí. Ah, el Corte Inglés tienen. En el gourmet. Sí, Dios. Muy bien. Pues nada, ahora la próxima vez que volvamos a Barcelona te traemos una bolsita de los de aquí para que compares. ¿Qué te tengo que traer?
Tomillo, muy bien, sí, sí. Muy bien. Un beso. Un beso de Ramón. Digo que Ramón cuando se fue a Barcelona siguió con todo el tema del cine. Bueno, Ramón, el tema del cine era una pasión por el cine, ¿no? No es que él se dedicase al cine, es que le encantaba el cine. En Barcelona también hacía algo de, como el coloquio que has contado cuando lo conociste. Yo creo que no, o sea, en Barcelona estaba más metido ya en la psiquiatría. Bueno, como se metió Ramón en la psiquiatría, o sea, que tuvo muchos problemas. ¡Hola! ¿Qué pasa? La vida se hace por lo que encuentras y por las personas que te encuentras. Pues para mí el encuentro de Ramón, o con Ramón, fue yo creo que el más importante de mi vida, el que más me cambió. Demane la presència del secretari de la Mancomunitat de la Ribera Alta, que ens farà la lectura de l'acte. Passa sí, vosaltres. El ple de la Mancomunitat de la Ribera Alta, en sessió plenària celebrada el 10 de juliol de 2024, va adoptar el següent acord. Guardó d'honor de la Mancomunitat per al 2024. Ateses les següents consideracions. 1. El ple de la Mancomunitat de la Ribera Alta, en sessió de data 14 de desembre de 2006, aprovar la creació del guardó de la Mancomunitat per a fer un reconeixement públic adreçat, segons s'estableix l'article 1 del reglament, a persones físiques i entitats de la Ribera, públiques i privades, mereixedores de tal distinció en base a l'especial tasca o labor realitzada en les seues activitats, ja siga artístiques, culturals, esportives, cíviques, professionals o investigadores, i que hagin destacat d'una forma pública i notòria, afavorint els interessos de la Ribera i el seu progrés cultural, econòmic o social en general. 2. En les anteriors edicions, el guardó s'ha lliurat a favor de, en l'any 2007, a l'editorial Bormera, en l'any 2008, a l'edició comarcal del Levante El Mercantil Valenciano, en el 2009, a Asunción Francés, presidenta de l'associació Tirius, en el 2010, al col·lectiu d'Ajuda i Emergència en Acció, el 2011, a Jorge Martínez Aspar, al professor Josep Lluís Bauset en l'any 2012, al pintor benimodolí Rafael Armengol en l'any 2013, en el 2014 al Conservatori de Música de Carcaixent. En l'any 2015 el guardonat va ser el col·lectiu Suckerviu. En 2016 ho va ser la comissió redactora de l'esborrany d'estatuts de la Mancomunitat de 1996. En el 2017 la coordinadora de centres d'ensenyament en valencià de la Ribera. La periodista i activista Didín Puiggrau va ser guardonada en l'any 2018. El cantautor valencià Paco Muñoz en 2019. El 2020 el guardó va ser lliurat a l'Assemblea d'Història de la Ribera. L'any 2021 es va guardonar l'Escola Municipal de Tabal i Dolçaina d'Algemesí. L'any 2022 va ser reconegut i lliurat al Torneig Internacional de Futbol Sub-20 de l'Alcúdia, el Cotif. I finalment, el darrer any, corresponent a l'any 2023, a la denominació d'origen protegida Caqui Ribera del Xúquer. 3. Per a l'any 2024, la Junta de Govern va formular per unanimitat proposta d'acord a favor del doctor Ramon García López. 4. S'estima que procedeix a aprovar el reconeixement i lliurament del guardó d'honor de l'any 2024 a títol pòstum al doctor Ramon García López, fundador de l'Associació de Familiars de Malalts Mentals de la Ribera, a Faradem, en reconeixement de la seva llarga i fructífera tasca en el camp de la psiquiatria
i de la seva destacada contribució amb un impacte durador en la millora de la salut mental i dels tractaments i les condicions dels malalts i amb això de totes les nostres comunitats. 5. Correspon resoldre el ple de la Mancomunitat. I per tot això, el ple de la Mancomunitat, per unanimitat, va acordar. Primer, atorgar el guardó d'honor de la Mancomunitat de l'any 2024, a títol pòstum, al doctor Ramon García López, psiquiatre i fundador de l'Associació Familiars de Malalts Mentals de la Ribera, a Faradem, en reconeixement a la seva destacada contribució en el camp de la psiquiatria i el seu positiu i durador impacte en el tractament de la salut mental i en la millora de les condicions dels malalts. Segon, fent entrega als familiars del doctor Ramon García López d'un exemplar de la figura representativa de l'atorgament del guardó d'honor de la Mancomunitat en acte públic commemoratiu de l'aprovació d'aquest reconeixement. Bueno, pues demanem la presència de Núria Pérez de Lara i de Pau García. I bueno, pues ara te deixaré el faristol perquè pugueu dedicar unes paraules. Bueno, pues, com la Núria us ha explicat moltes coses abans, molt especials i molt emocionants, jo ara us diré, bueno, agrairé a la Mancomunitat i als més de 30 ajuntaments que per unanimitat li van otorgar o li han atorgat aquest guardó al Ramon. Us llegiré un text, però ho faré amb la llengua que em comunicava amb el meu pare, el castellà, i ho he escrit perquè és per mi molt especial aquest moment. Ramón García nació en Fuente Álamo, Albacete, en 1941 y tuvo unos padres, María y Pepe, que escuchaban con mucha atención, además muy cuidadores ambos. También tuvo un hermano, Miguel, y una hermana, Maribel. Todos ellos y ellas murieron hace tiempo, pero los siento muy cercanos, como cuidándome en los momentos que los necesito. Con mi padre me pasa también, lo tengo muy cerca, y es que fue para mí un padre excepcional. Si yo volviese a nacer, querría volver a tenerle a él como padre. Dos de las cosas que más recuerdo de Ramón son su mirada y su escucha. Y desde esa mirada y escucha, sus reflexiones, sus consejos, siempre meditados, y la mayoría de las veces acertados y precisos. Y recuerdo también sus silencios, porque con él las cosas no iban deprisa. De hecho, aparte de mi hija Alicia, de 9 años, no recuerdo a otra persona que le dedique a la comida el ritmo que tenía Ramón, tan pausado y sosegado. Si me paro a pensar, mi padre lo hacía muy a menudo, lo de pensar, este galardón no es solo para Ramón, es para David, para Vero, Chimet, Fina, Tino, Ernesto, Isabel, Inma, Óscar, Juanjo, Kamal, Sergio, Consuelo, Raquel, y me dejo muchos nombres de personas que tienen un sufrimiento mental y muchas de ellas a las que Ramón acompañó. El galardón es para todas las personas de la Ribera Alta que padecen un sufrimiento mental, así como para sus familiares y allegados, y también para todas aquellas personas profesionales que han seguido cuidando el trabajo en red, que desde la mirada y la escucha se creó y coordinó con tantísima dedicación. Personas como Rosario, Elena, Eva, Pura, Mercedes, de la Asociación Afaradem, Belén, que también nos ha hablado antes. Pensando en las razones por las que se otorga este galardón, hemos de mirar hacia esas personas que acabo de citar: David, Chimet, Fina, Inma, Rosario, Elena, Eva, pero además de mirarlas, no olvidemos escucharlas.
Más de 30 alcaldes de ayuntamientos, alcaldes y alcaldesas de ayuntamientos de la Ribera Alta, por unanimidad, habéis determinado darle este premio honorífico a mi padre, Ramón García. Y lo habéis hecho por ese trabajo riguroso, dedicado y cuidado, basado esencialmente en la mirada y la escucha. Aprovechando la riqueza humana de tantos ayuntamientos diversos, lo que os diría mi padre es que, si de verdad creemos en lo que representa este galardón, en lo que representa el trabajo iniciado por él, hay que arremangarse. Y él no solo os diría que hay que arremangarse, también os diría que es imprescindible caminar de la mano en aquellas cuestiones esenciales de la vida y que tanto tienen que ver con el bienestar social. Como os consta a las personas que conocíais a Ramón, él no era nada de premios ni de reconocimientos personales, ya lo habéis dicho unos cuantos de los que le conocéis. Pero mi madre y yo hoy estamos muy emocionados y agradecidos por el galardón que la Mancomunidad de la Ribera Alta le otorga a Ramón. Deseamos con mucha ilusión que este galardón dirija hacia ellos y ellas las miradas y cuide a conciencia del trabajo ya hecho, que es mucho. Me he saltado un párrafo, pero esto es cosas que pasan a veces. Tanto mi madre como yo deseamos que este reconocimiento os invite a todas y cada una de las casas del pueblo, cogidas de la mano, a poner el foco en las personas que tienen un sufrimiento mental y a las que Ramón acompañó durante toda su vida profesional. Deseamos con mucha ilusión que este galardón dirija hacia ellos y ellas las miradas y cuide a conciencia del trabajo ya hecho, que es mucho. Que no se desmonte lo bueno ya creado y que se siga mejorando el camino andado. Que las casas del pueblo y quienes en ellas nos representáis no olvidéis, pese al paso del tiempo, vuestro verdadero cometido de velar y de cuidar. Y en lo que al legado de Ramón se refiere, siempre dedicado a la salud pública, que sigáis destinando los recursos necesarios para una calidad de vida digna y tranquila para las personas que tienen un sufrimiento mental, para sus familias y allegados y para los profesionales que las acompañan a diario. Y en ese mirar y escuchar no hemos de olvidar. Desde aquí, mi más sincero recuerdo a todas las personas afectadas por la DANA, y en especial aquellas que tienen un sufrimiento mental y que con la DANA aún han quedado más olvidadas si cabe. Muchas gracias. Bueno, regidor d'Alzira, alcaldes i regidors de la Ribera Alta, que he de disculpar alguns perquè són la tercera setmana i la quarta són setmanes de plenari i molts tenien comissions i plenaris i per això no han pogut estar ací. Familiars del doctor Ramón García López, Núria Pérez de Lara i Pau García López de Lara, representants de Faradem, companys i amics que ens heu volgut acompanyar en el dia d'avui. Molt bona vesprada a tots i a totes. L'any 2007, com ja heu sentit a l'acte, la Mancomunitat de la Ribera Alta va voler reconèixer el treball i la dedicació de persones i institucions de la nostra comarca en diferents àmbits que hagueren afavorit els interessos de la Ribera i el seu progrés cultural, econòmic, social en general. I amb aquesta finalitat es va establir el lliurament d'aquest guardó d'honor i, com han dit ja, en aquestes són 18 ja les edicions. I en aquest cas hem volgut reconèixer la feina i la dedicació d'una institució que és tot un referent en l'àmbit de la psiquiatria. Avui, la Mancomunitat de la Ribera Alta té l'honor i el privilegi d'atorgar el seu guardó d'honor al distingit psiquiatre, escriptor i professor don Ramón López García. I aquest reconeixement celebra no només una vida de dedicació i compromís amb la salut mental, sinó també el llegat perdurable d'un home, la labor del qual ha deixat una empremta inesborrable en la nostra comarca i més enllà. El doctor Ramón García López, com ha dit molt bé el seu fill, va néixer a Fuente Álamo, Albacete, i des de ben jove va mostrar una gran passió i compromís pel benestar mental dels més vulnerables, als que mai va abandonar. En la dècada dels 70 es va posicionar com una figura central en el moviment contrapsiquiàtric que aleshores, gràcies a la tasca duta a terme
per ell començava a introduir-se a Espanya. En 1973 es converteix en el responsable clínic del pavelló número 9 de Dones de Bétera i és allí on es constitueix un equip de joves professionals sota la seva direcció que sembren la llavor de futures generacions d'experts en salut mental i que en el seu moment va construir una autèntica revolució en el camp de la psiquiatria. Però el seu treball no es va limitar a les parells dels psiquiatris, conscients que aquells anomenats manicomis no podien ser un camp de concentració de malalts mentals, doncs va obrir la porta perquè aquelles persones ingressades foren exactament això, persones que foren tractades com a tal i que en moltes ocasions recuperaren el seu nom propi. A més, el doctor García López va impulsar xarxes solidàries tant dins com fora d'aquestes institucions, ja que també va ser un dels principals referents del moviment assembleari i va estar en la primera línia en la constitució d'entitats com la Coordinadora Psiquiàtrica i la Plataforma de Treballadors de la Salut Mental. A la Ribera Alta van tindre la grandíssima sort de comptar amb ell. Després de la seva experiència a Bétera, va desenvolupar el seu treball ací a la comarca amb el mateix entusiasme i amb la mateixa energia que sempre el van caracteritzar i que van fer que el considerem un riberenc més. Al llarg dels anys que va estar a la Ribera, va realitzar la seva tasca professional a Alzira i a Carlet, però la seva llavor va arribar i encara arriba a gent de tota la comarca. Ramon García va ser un dels fundadors de l'Associació de Famílies de Malalts Mentals de la Ribera, AFRADEM, una organització que ha estat un pilar fonamental en el suport i la lluita pels drets de les persones amb malalties mentals i les seues famílies. Una associació que reflexa l'esperit solidari i la visió del doctor García López. Va morir el passat 8 d'abril, però el seu llegat continua viu i continuarà viu perquè va realitzar una gran tasca des de la solidaritat i l'altruisme, una mostra del seu treball i el de tot l'equip que el va acompanyar al psiquiàtric de Bétera queda reflectida en el llibre 9 nombres de Maria Huertas, un relat que va ser la inspiració per a la pel·lícula Buscant el meu propi nom, dirigida per Pau García, fill del nostre guardonat i que van tindre la sort de gaudir a la Casa de la Cultura d'Alzira. El guardó d'honor s'atorga a persones i entitats que han demostrat ser rellevants per al desenvolupament social, cultural i econòmic i avui honorem una figura, la vida i el treball del qual han transcendit aquestes àrees, impactant profundament en la salut mental i el benestar de la nostra comunitat. Lliurem avui el guardó d'honor de la Mancomunitat de la Ribera Alta, un guardó que simbolitzem en l'escultura del Dolçainer, obra de l'escultor riberenc Leonardo Borràs, i amb ella reflectim l'alegria i la festa, però també el treball i la tenacitat que sempre han acompanyat al doctor Ramon García López. I volem reconèixer el treball fet, però també volem encoratjar perquè el seu treball i el seu llegat continue amb el mateix esperit i la mateixa il·lusió que sempre transmetia el nostre guardonat. Aquest guardó també volem reconèixer l'esforç de tots els companys de viatge que va tindre Ramon al llarg de la seva vida, tant en l'àmbit professional com en el personal. Uns àmbits que moltes vegades es fonien en un sol espai. I en aquest punt cal destacar a la seva família, a Núria i a Pau, que avui ens acompanyen en aquest acte perquè també són partícips d'aquest guardó. Amb profunda gratitud i respecte atorguem a títol pòstum el guardó d'honor de la Mancomunitat de la Ribera Alta al doctor García López, l'esperit i el llegat del qual continuaran inspirant-nos en la nostra missió de construir una societat millor i més justa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tal com hem pogut constatar al llarg d'aquest acte, Ramon García va ser un home de ferm compromís amb la transformació de l'atenció a la salut mental a Espanya. La seva tasca incansable posant el focus en les necessitats dels pacients i de les seues famílies va ser un far de consciència i un clar exemple de l'humanisme que sempre va defensar. A més, va destacar per la seva valentia a l'hora de defensar la necessitat d'una revisió i innovació
dels tractaments, sovint poc comprensius i no sempre ben vistos per una societat massa tradicionalista. Ramon García ha sigut una figura clau, molt coherent, que va assenyalar el tracte inhumà de la psiquiatria de l'època i va dedicar la seva vida a lluitar per canviar-ho. No pot haver un país democràtic i lliure si no tracta els seus ciutadans com a persones lliures. Quan parlem de l'arribada de la democràcia en la transició, parlem també d'aquestes transformacions, de persones com Ramon i la seva visió del món. Aquest compromís no va ser fàcil ni senzill. Les malalties i trastorns mentals, en aquell moment i encara avui a voltes, estan marcades pel pes d'un estigma social que afecta les persones malaltes i les seues famílies de manera profundament injusta. Aquesta tasca li va comportar, en un context tan hostil com el de la dictadura franquista i el tardofranquisme, no només conflictes, sinó també represàlies directes. Per això, actes com el d'avui són més importants que mai, per recordar aquests episodis foscos. Cal, com deia la gran defensora de la pau, Rigoberta Menchú, fer memòria per evitar que com a poble repetim les atrocitats del passat. I ho recordem amb més urgència encara quan la salut mental torna a ocupar el centre del debat públic, especialment aquests últims anys després de la crisi sanitària global provocada per la pandèmia de la Covid-19 i que també torna a eixir en fenòmens com el de la Dana. La trajectòria de Ramon és tot un exemple, que avui reconeixem amb este guardó. Un referent de la psiquiatria crítica que va donar mostra del seu compromís social, ja siga com a professional, com a intel·lectual, com a divulgador o inclús com a activista. Ramon va conjugar teoria i pràctica per canviar el món. Va tindre un enorme prestigi en la psiquiatria crítica i va contribuir a difondre les principals corrents de pensament alternatives d'Europa. I alhora va impulsar diversos col·lectius i plataformes, va participar de moviments assemblearis i sobretot va donar exemple des de la seva pràctica quotidiana i professional, com va fer a l'Hospital Psiquiàtric de Bétera i com va continuar fent en tota la seva trajectòria. Pel que fa a la seva vinculació amb el CIRA i la Ribera Alta, des de la representació de l'Ajuntament, vull manifestar les paraules d'agraïment que queden menudes per descriure l'enorme aportació de Ramon a la millora de la salut mental de la nostra ciutadania, com a responsable dels centres de salut mental d'Alzira i de Carlet. Sense voler restar importància a la tasca desenvolupada en altres àmbits, vull subratllar especialment la seva implicació amb l'Associació de Familiars i Allegats de la Ribera Alta pels Drets del Malalt Mental, a Faradem, que va fundar i on va treballar durant 20 anys. Una entitat que, gràcies a la seva visió, continua donant suport a les persones que més ho necessiten. Exemples com aquests ens recorden cada dia el seu llegat, que posa el focus en la dignitat de la persona i en la visió comunitària de la salut mental, perquè al final de tot són persones i com a tals tenim dignitat. Amb aquesta associació, Ramon García va posar en pràctica els seus ideals més profunds, treballant des de la proximitat i l'empatia per dignificar la salut mental i erradicar l'estigma que històricament ha envoltat les persones que la pateixen. La seva tasca va ser una llavor que va fer créixer una major consciència social sobre la importància de la salut mental, recordant-nos que ningú està exempt de patir trastorns mentals i que la nostra societat ha de fer un pas endavant per garantir un sistema de salut pública que atenga de manera efectiva i humanitària aquestes necessitats. Al CIRA i a la Ribera som molt afortunats d'haver pogut gaudir de manera tan estreta la tasca de Ramon. Ramon García, qui reconeixem avui a títol pòstum, ja que va faltar en abril de l'any passat, és tot un exemple que ha dedicat la seva vida a fer un món millor i més humà. És important fer memòria i per això cal celebrar tota iniciativa que contribuïsca a aprendre del seu llegat, com el llibre 9 nombres de Maria Huerta o la pel·lícula estrenada fa uns mesos Buscant el meu propi nom, dirigida pel seu fill Pau García, a qui també vull reconèixer la important tasca de divulgació que està fent. És, per tant, un deure que ens pertoca com a societat i com a ciutadans recordar i continuar la seva tasca. La seva lluita per la dignitat dels malalts mentals i les seues famílies ha marcat un abans i un després, i només amb la implicació de tots i totes aconseguirem avançar cap a una societat més justa i igualitària per a tothom, sense excepció. Moltes gràcies. Thank you.